Hola, ara us ensenyaré el treball de classe. Vale? Us he explicat a l'altre vídeo el tauler d'activitat. Ara us explicaré el treball de classe. Aquí el treball de classe és on tindrem totes les tasques i els temes que volem treballar. Aquí us diu que aquest símbol vol dir crear tasques i preguntes. Això són per crear temes i això perquè ens permet ordenar les tasques com vulguem. Per exemple, vaig a crear un material o un tema. Vaig a crear un tema. Començarem posant català, per exemple, i li dono afegeix. Veureu que aquí veus tots els temes. Aquí us anirem posant tots els temes. Vaig a crear un altre. Ara veureu perquè és important. Aquí en aquest tutorial us ho ensenyo com si en un Google Classroom, tinguéssim les assignatures aquí classificades. Però podria ser que aquí aquest Classroom només fos d'una assignatura i aquí tinguéssim posat tema 1, tema 2, tema 3 i ho tinguéssim ordenat pels temes d'una mateixa assignatura. Com creu les tasques? Vaig a crear tasca i sobre aquesta pantalla. Aquí posaríeu el títol de la tasca. Aquí podríeu explicar la tasca. I aquí podeu afegir algun arxiu que tingueu al Google Drive, un enllaç, un fitxer de l'ordinador o algun vídeo del YouTube. O aquí podríem crear un document, una presentació, dibuix, formulari, fulls de càlcul. Jo com que vull que em facis una redacció en un document de Google Drive, el que faré és clicar damunt de document. Llavors s'obrirà un document de Google Drive. Aquí li donaré el títol, posaré el mateix de l'activitat. Sabeu que s'ha guardat sol. Tanco. I aquí li diré que vull que hi hagi una còpia per a cada alumne. Perquè si no, tots els alumnes podrien editar exactament el mateix fitxer. Si volem fer un treball en grup perquè editin el mateix fitxer, podríem posar que els alumnes poden editar el fitxer. Però com vull que cadascú m'escrigui la seva redacció, faré crear una còpia per a cada alumne. Després, aquí a la dreta, aquí hi ha la rúbrica. Si volguéssiu posar els criteris que seguireu per avaluar aquesta activitat, doncs li donaríeu aquí i crearíeu una rúbrica o aprofitar una que ja tingueu feta. El tema, com que és una feina de català, doncs la posaré dins de català perquè se'n classifiqui dins. La data de venciment, si voleu podeu ficar la data de venciment. La puntuació podeu ficar o sense nota o amb nota. I la nota també pot ser la nota que vulgueu. Pot ser 10, 100, 50, el que vulgueu. Aquí, si tinguéssim més d'una classe o més d'un grup, aquí us deixaré a triar els diferents grups que voleu fer aquesta tasca. I aquí ens sortiria el llistat de tots els alumnes i marcaríem si és per tots els alumnes o per alguns alumnes en concret. Un cop fet això, si li dono a crear una tasca, es crearà ara mateix automàticament. Però si aquesta tasca la vull programar, com hem fet abans en l'anterior vídeo, li puc donar a programar o desar l'esborrany. Si deses l'esborrany, veureu què passa. Veieu, dintre de català s'ha creat la tasca. Es queda així de color gris i aquí us posa esborrany, perquè ara mateix no la pot veure ningú perquè està en esborrany fins que no entreu dintre de la tasca i li digueu crear la tasca. O la programis. Li dono a programar i vull que s'activi demà a les 8 del matí. La programo, quedarà en gris, però data programada el 28 de maig. Llavors demà a les 8 del matí aquesta tasca estaria activada.